El filial del Lleida rebia el camp de l'annex a l'Uni Bellvitge, un equip en plena lluita per la salvació. Els lleidatans van entrar millor al camp i als 3 minuts de joc, Sergi Gómez obria la llauna amb un xut a l'esquadra. Els locals haurien pogut ampliar l'avantatge, però al límit del primer temps, Sergi Garcia va recollir un refús del porter local per posar l'empat a 1 al marcador. El gol va sentar com una galleda d'aigua freda als homes entrenats per Ismael Mariani, que van marxar al descans amb poc premi. Als 10 minuts de la represa, Roberto Ochoa va afusellar la porteria blava per capgirar el marcador. Lluny d'atemorir-se, els locals van fer un pas endavant i a l'equador del segon temps, Sergi Gómez va marcar el segon gol en el seu compte particular, transformant un penal que significava el 2-2. La pluja va posar emoció a un final de partit d'allò més inversemblant. A falta de 10 minuts pel final, el Bellvitge va tornar a avançar-se amb un gol de Marc San José a pilota aturada. El gol seria l'avançada d'un vendaval ofensiu del Lleida, que empatava el minut 82 amb una centrada de Pau Garcia desviada per un defensa. Al límit del temps reglamentari, Eloi Gras va capgirar el marcador rematant una jugada col·lectiva per deixar els 3 punts a casa. L'equip ha fet un partit molt complet, els últims 20 minuts han passat per damunt seu a nivell físic i penso que és una victòria merescuda, buscada, i felicito el meu equip perquè portava una ratxa dolenta de resultats, no estava jugant malament, hem tingut rivals forts com el Sant Cristóbal, Martinenc, que no hem sabut potser competir al seu nivell, i avui necessitava l'equip per treure aquest malefici de resultats una victòria que penso que l'hem aconseguit molt merescudament. Als instants finals de partit, Peco va posar la cirereta a la victòria lleidatana amb el definitiu 5-3. El triomf permet als blaus pujar fins la 6a plaça.